després de molts de dubtes i vacil·lacions, animats de la millor intenció i convençuts que estem regenerant el gènere, vivificant amb nous elements la nostra decaiguda i maltractada escena dintre de les nostres possibilitats. Avui, deia, us volem oferir ni més ni menys que en aquest parc infantil de Sant Sadurní de l'Heura, que està tocat per la tramuntana i encara no té nom, doncs els hi oferirem la primera mostra d'aquest art. Incidental, gairebé inconscient, natural. I esperem que si al llarg de la representació observen alguna deficiència, cosa que podíem esperar, esperem una disculpa. Aquí m'he passat, Esperem que ens disculpin. I aquí han de tenir en compte que totes les nostres bones intencions totalment desinteressades en pro de l'art, del públic en general i de tots nosaltres. Som conscients que al llarg de la representació ens caldria una conferència explicativa, exposant les raons i els fonaments de la nostra proposta. D'altra banda, ens resultaria una mica massa carregós i ens ho podríem estalviar. A més, confiem plenament en la vostra benevolència. I etcètera. Bé, comencem! Madrona! Què mana? Entri. Ja tinc de començar? Quan vulgui. I on tinc de posar-me? Allà on li vingui millor, vostè mateixa. Aquí té una cadira per si té ganes de seure. Moltes gràcies, però ja n'estic feta a tenir-me sobre els peixos. Ei, vostè, ja se'n recordarà de picar quan siga l'hora? No passi ànsia, que jo ja m'encarrego d'avisar-lo. Santa nit tinguen, senyors i senyores. Vull dir que ja aquest noi es deu d'haver explicat de lo que es tracta. Una servidora es diu Madrona, per servir-los. I encara que sigui aquí, no és pas còmica, ni res que se li assembli. Una servidora és una dona de bé, una dona de sa casa, que no n'ha vistes de més fresques, com qui diu, que fer la comèdia. I enraonar gacitats perquè s'enriguen los badocs, com fan tantes d'altres. No, senyores, no. Que si al teatre no hi he posat los peus més enllà de 3 vegades en tota la meva vida. La primera, me'n recordo com si fos avui. La diada del sant del meu amo, quan tenia 17 anys. Per cert, que vaig moure un avalot que per poc me n'entrauen a fàstics i empentes, feia dir. S'afigurin que jo, que no les havia vistes mai, aquelles coses, m'estava tot encantada, mirant una còmica, que duia les mitges a garró, baixades. Quan vet aquí que engeguen 6 o 7 escopetades de carrera, sense avisar ningú, jo que començo a xisclar, no, primer és que m'aixeco. Jo que m'aixeco. Això no... No, ja ho sé, però és que no sé ben bé... Continua. És igual, vale. Jo que començo a xisclar... No, jo que m'aixeco. I començo a xisclar. Que si sé per on se passa, Déu sap on hauria anat a parar. La veritat, francament, amb l'esglai, no sé pas el que em va passar per la caparrina. Ai... Lo cas és que tothom va girar-se a mirar-me a mi en comptes de mirar la comèdia. I veient-me tan espantada i que no sabia el que em feia, van començar amb uns xiscles i rialles i bulla que eixordaven. Ai, la mestressa,
estava tan sufocada que se li hauria encès un misto a les galtes. I l'amo, més cremat que un cabo de reialistes, m'aguantava així, per fer-me tornar a seure, bronzinant fàstics i mirant-me a l'inrevés, amb una tal malícia que jo em penso que si no va donar-me una morma, va ser perquè guaitava tanta de gent. Després, a casa, tota la nit, amb una mala cara, i en arribant a casa em va clavar una lletania de més d'una hora de durada, venint-me a dir que les bèsties tan sols estaven a la cort. I això de bèsties anava per mi, saben? I que mai més m'adoria a lo teatro ni en cap banda, on hi haguessin persones amb coneixements naturals. I, com de fet, no hi vaig tornar a lo teatre. Fins al dia en què ens casàrem amb en Quel. Era una tarda, en un teatre que en deien l'Odion, un teatre de l'antiguitat, que ara ja no hi és, perquè van tirar-lo a terra ja fa temps. I que em va saber greu, la veritat, que l'espatllessin. Perquè jo em deia, té, aquí és on t'hi has divertit més i on hi has vist la comèdia més bonica. Perquè, saben, així és com la primera vegada. No vaig fer més que patir i estar amb el cor arronsat. La segona va ser l'inrevés. Donava gust de veure-la. Sobretot. Sí, és així, és sobretot. Sobretot quan van atonyinar, sobretot quan van atonyinar aquell frare, que la cuenta n'havia fetes de seques i de verdes. Era un homenassàs com un Sant Pau, que amb la cara ja pagava. Duia un ventre així i mirant a l'inrevés. De seguida tothom va agafar-li una tia. En Quel, que ja l'havia vista una altra vegada, aquella comèdia, i que ja sabia el que havia de passar, duia les butxaques proveïdes de taronges. I a les acaballes, no sé quina una em va dir o em va fer l'ofrara, que ell no li va xocar en Quel. I ell, vet aquí que s'aixeca. Se trau una taronja i me li tira entre cap i coll. Frare, vine cap aquí! Ja te conec, d'última vegada. Cabronàs! I de feia una altra. A casa sí que t'he donat. No tornaràs a sortir en aquesta obra. Cabron! Fills meus, allò va semblar un cop de corneta. De totes bandes me'l van apedregar per l'ofrara. I ell que sí, veient-se la cosa mal parada, que va per fugir. En Quel, que li endivina l'intent, clava-li una altra taronja, tan de dret, que li va patant aquest costat de front. Ara sí! Amb un llac que es va sentir per tot el teatre. Ja t'agafaré la pròxima vegada, cabron! I el frare, de tomballons. I quan va tornar a treure el nas, duia una bossoga així, tan grossa com la mateixa taronja que li havia feta. Molt bé, ma. No sé si podré. Ai, senyor. No, espera, que no. I fills meus, la gent. Tothom s'estava dret i amb uns picaments de mans en Quel. Ai, senyor, i què em fa de temps d'això? Però ja ho diu lo ditxo. Per guanyar-se la vida honradament s'han de fer tots els papers de l'auca. Que si un quan neix s'avingués a reflexionar
sobre tots els passos en els que s'ha de veure, ni el voldria conèixer, aquest món. Però què hi farem? Perquè una servidora no és pas de Barcelona, és filla de Vilafant, allà a la vora de Figueres, per servir-lo. La mare ja m'hi va fer anar 8 mesos a costura, però com que la senyora mestra era sorda com una parola, o la veritat, li dèiem el que volíem. La lletra d'estampa, per això, ja la vaig arribar a aprendre. Coneixia quasi bé totes les grosses, i de les petites, totes les que se retiraven a les grosses. Ara, el que diu confegir, no senyors, només ne sabia la noia de Cal Ferrer, que deien que la volien fer tirar per mestre d'ensenyança. Aquella noia també sabia les 3 partes del mapa, el que és hablar de l'aritmètrica fins al capdavall de la primera plana. El 2 i 2 fan 4 i la mostra del confit en punt de mitja. Ui, moltes no sabia de coses, moltes. Era tan escoterida. El senyor rector deia: Déu ens en guard que arribés a un noi, com el cap que tenia hagués sigut la riquesa de Cal Ferrer. I jo no hi tenia pastelei amb aquelles coses. La lletra, encara, com aquell. No és el que diu l'escriure, per entrar-hi de cap de les maneres. Així és que volies fer un pal. M'entrebancava, i rac! Cartipàs esqueixat i la pluma espuntada. Amb un plomero al capdavall que semblava les pombretes de netejar els fogons. La mare m'ho va fer deixar perquè deia que era un censal de plomes. I com que ben mirat la lletra no serveix per guanyar-se la vida ni per res, fora per presumir. No em se va estimar més que aprengués de fer camises. I clar, vull dir que ja no hi vaig pas tornar més a costura. Perquè als 14 anys ja me van fer venir a entrar a servir la revenderia, o com eren parents de casa, i d'estudis prou. Ei, el que fa el ram de la lletra i tots aquests papadineros, Per les altres coses del meu braç, gràcies a Déu, ningú m'ha passat mai la mà per la cara. Soc capaç de destreure com qualsevol altre. Per alguna cosa me va venir de banc, per casar-nos. Prou que va veure que tindria un bon costat. I la del bacallaner, que tenia la ratlla de 150 duros de dret, li va dir que no, quan la va fer demanar? Trencar el rai. Per fer de brúixola, no n'hi havia un altre, abans d'aquell mal pas. I un xec, un bou, com una ametlla dret. Ai, senyor, si estàvem millor que els àngels nosaltres dos. I encara hi estaríem si jo no hagués agafat la mania de mudar de pis. Perquè ja ho diu lo ditxo, quan la carn ha de ser del llop, res, la planeta de les persones. Però ben mirat no ho era pas de mania, no? Ens convenia una casa que tingués safreig, perquè anar fent la poti-poti per allà a la cuina, la roba queda tota confosa i anar a rentar fora, no, és malgastar temps i per una treballadora. Per això no vaig callar en Quel fins que no me vaig veure en el piset que tinc ara, ni mai que hi hagués anat. Ei, el piset no té un què dir, És bufonet com un gatet de mames. I sembla talment un palàcio d'aquells de la Múndia, que tot se veu així petit. Haguessin sigut tan bons els veïns. O la veïna, la veïna. Amb els altres estàvem el mateix que una germandor. Oi, amb ella també, abans de conèixer-li la bravada. Perquè aquí s'havia d'anar a imaginar res. Amb aquella cara tan sèria i aquells aires de senyora tal. Si ho faig així ràpid, et sembla bé? Els aires de senyora tal. Que tothom la prenia per llevadora. I amb el supòsit i crèdit que tenien tot el barri. Que cartes que ella tirés, el mateix que els soldats del camp de la Bota, que no serraven d'un canto de cabell. Vull dir que no tinc pas de perdicar, que ja prou que la devien conèixer. Però quan tenia denomenada la senyora Pepa, la del terç pis de casa. Si havia estat 3 vegades a la presó, i moltes encarada amb la justícia de resultes d'allò, de tirar les cartes i de fer cures a gent desenganyada dels metges. Si fins un metge molt gros, cardenal, aquell que fa l'atomia de viu en viu a les persones, l'havia cridada fins 7 vegades a la consulta. Això sí, no se li pot pas quitar. Ella podia tenir la seva flaca, ser una déu-n'hi-do, però pel ram de la sabidoria
podia vestreure com la primera que hi hagués. I tocant a parlaria, donava gust de sentir-la. No hauria desdit per notari, si fins sabia enraonar en llatí. No hi componia res el barber que havia fet los estudis a Perpinyà, o l'alcalde de barri, que tenia la senyora de Ceuta allà a les Castilles. I aquell seguit de paraula, engrescador com un pet de bolero i fi com una confitura. Jo no gosava ni bleixar davant d'ella. I jo que semblava que li hagués donat bresques. Tot era la madrona pel seu dir. Quan ens trobàvem a l'escala, no se'n descuidava mai de preguntar-me pel meu home. Igual que dues senyores quan se fan visita. Per això li tenia jo aquell respecte que no el puc ni comparar. Tant que quan lo del meu home, amb tot i ser ella, el primer que me va acudir al pensament, no hauria gosat mai dir-li res si no hagués dut la conversa. Sinó que aquell dia va caure tan rodat. Nos tocant baixant l'escala. Hola, madrona. Què diu de vos, senyora Pepa? Ja ho pot veure. I vostè se'n va passeig? De bon matí, passeig? Digui que guanyaria els diners molt descansada. Me'n vaig a fer dissabte, a casa del Marcelino, que és el capdavall del passeig de Gràcies. Ah, doncs farem la via plegades. Jo també pujo amunt a treure un nen de les portes de la mort. Què diu ara, senyora Pepa? L'Evangeli, filla. És un cas que els metges no hi han entès res. Què hi havien d'entendre? Si jo mateixa, fora les cartes, m'hi hauria vist perduda. Figures, és un nen emmetzinat amb mitja dotzena de perdigons, que se'ls van passar creient-se que eren nissos. Un misteri, sap? El pare és viudo i es vol tornar a casar. Però a la volta l'altra li fa nos a la criatura. Ave Maria Puríssima! I com s'ha descobert? Per la sogra, per l'àvia de la criatura, que ja se'n malfiava. Al sentir-lo de les cartes, jo ja em vaig veure atrapada. I em va venir a la memòria lo d'en Quel, i no em vaig pas poder aguantar. I jo què faig? Veurà, senyora Pepa, voldria fer-li una pregunta. Digui sense reparo, madrona. Com vostè sap, el meu marit és que mal i coi és més fort que el monament de Colom. És més sapat que l'elefant del Parca i no té rovell als desllorigadors. Vull dir que és treballador de mena. És més ben parlat que un municipal castellà. I té més modus que la gramàtica d'estudi, la veritat sigui dita. Doncs ve-li aquí, que el dia que ens vam casar, ell, que m'emprèn el quarto, obre la calaixera i com que és tan plaga, em diu així. Té, te faig donació de les meves potències. Que he sigut padrí, he treballat com un burro, guixaire, però com anava malament per la meva salut, he pensat que era millor que es queixéssim i es partissin la feina. D'ara endavant, los diners vull fer més que guanyar-los. I de guardar-los t'encarregaràs tu, de nom robant d'Espanya, de casa nostra. I dit i fet, senyora Pepa, jo sempre més he tingut la clau. Cada vespre ell em posa el palmell de la mà els diners que ha guanyat. Però fa cosa d'un mes que veig que ja no és el mateix. Jo conec que m'estafa. I això és el fet, senyora Pepa. I no sé què pensar-me'n. Què li sembla a vostè? Veurà, madrona. Això és una cosa molt delicada. Jo ara per ara no li puc dir res. Si vol saber pel clar aquest misteri, pugi aquest vespre a casa i no es descuidi de portar 3 duros de la dona ajaguda que tenen més poder que els noms. I podrem saber què se'n fa en Quel del diners? Com si li digués a cau d'orella. Per les cartes no hi ha res secret. Borranga! I quedàrem enteses. Santa nit! Ara que tinc en
Miquel fora venia per allò, senyora Pepa. Ja m'ho penso. Segui i descansi, que tot ho sabrem. I vet aquí, que es posa sèria com un que es va retratar, em fas capçar les cartes. I comença a remenar-les. Tot sermonant oracions en llatí. Credo in un Deum, I persignant-se, Patre, omnipotentem, i persignant-se Factori, amb los tres duros Celi, de la dona ajaguda. Inter, etern. I Padre I fent altres pamplines, que ella sola se'ls entenia. Omnius, I jo, mirant-me en cada ull com la boca d'un tupí. Santa Regina, I no gosava piular, esperant les resultes. credo in un Deum, I amb un rau-rau i una pell de gallina que semblava talment que havia d'anar a fer una mort. I després de rumiar molt, amb totes les cartes esteses al seu davant, ella, que aixeca el cap i em mira amb una mirada tan llastimosa que semblava talment que li havia de venir un treball. I jo que li dic, què té, senyora Pepa? res, filla. És que em dóna pena el que he trobat aquí. Jo de vostè no voldria saber-ho. Què diu no voler saber-ho? Oh, i amb l'angúnia que tinc a dins, digui-m'ho de seguida, senyora Pepa. Oh, és que després li sabrà greu. No hi fa res. Vull saber tot el que canten aquestes cartes. Encara que hagi de morir, esquarterada de viu en viu. En Quel s'ha embolicat amb unes faldilles. No pot ser. En Quel és un home de bé. Torni-s'ho a mirar, senyora Pepa, abans de llevar un fals testimoni del meu home. No hi posi cap reparo, madrona. Això és cert, com el misteri de la Santíssima Trinitat. I torni. I va tornar-hi. I llavors va explicar-me un més fil per randa. Nada menys que una rossa, la que li xucla la sang i els quartos. S'afiguri! Una rossa! Jo